aigua i llum suficient. Molt bé. Bé, òbviament al professor Fontana no li cal presentació, tots els que esteu aquí el coneixeu i òbviament seria un absurd per part meva que em posés a recitar el seu currículum. Molts d'alguna manera hem estat, hem llegit tots els seus llibres, hem assistit a classes o a conferències seves i òbviament el que sí de referències, el que sí he de fer referències, que estem davant d'un dels grans de la nostra historiografia. Els alumnes que esteu aquí i que segurament el coneixeu per algunes lectures, espero que disfruteu de la xerrada, estem davant d'un mestre de la història i espero que així ho percebeu avui. Res més. Moltes gràcies. Bé, la Guerra Freda és un fet històric que va ocupar gairebé la meitat del segle XX, des de la formulació de la doctrina Truman el 1946 fins que el 21 de novembre de 1990 els Estats Units, la Unió Soviètica i altres 30 països van signar la Carta de París per una nova Europa que anunciava una nova era de democràcia, pau i unitat i proclamava que l'era de la confrontació i divisió d'Europa ha acabat. Un mes abans s'havia signat a Versalles el tractat de pau entre les quatre potències ocupants amb l'Alemanya unificada que posava fi formalment a la Segona Guerra Mundial. I el juliol del 1991 es dissolia el tractat del Pacte de Varsovia, és a dir, un dels dos contrincants, no així l'OTAN, que encara dura, al cap de la vora 25 anys d'acabada la Guerra Freda i que, com sabeu, encara està fent la guerra a l'Afganistan. Jo no pretenc explicar en tres quarts d'hora aquests 44 anys d'història. Deixaré de banda aspectes tan importants com el paper de la Guerra Freda com a eina de control de les societats dels dos bàndols, amb l'ús conjunt de la repressió i de la propaganda. I deixaré sobretot un aspecte tan decisiu com l'extensió de la guerra més enllà del seu escenari original, cap a Àfrica, Amèrica Llatina i Àsia, que va comportar guerres, dictadures i milions de morts en aquesta altra guerra mundial, diem-ne, dos i mig, que no figura als llibres d'història. És la guerra de Corea, de Vietnam, del Congo, d'Amèrica Central. Ara mateix acaba de sortir un estudi que mostra fins a quin punt, per exemple, va ser una conseqüència de la Guerra Freda, un dany col·lateral, que els Estats Units donessin suport perquè hi hagués aquella terrible massacre de ciutadans del que avui és Bangladesh. Em limitaré a tractar de trobar sentit a l'enfrontament central, diem aquest enfrontament entre Washington i Moscou, i tractaré de mostrar sobretot que gairebé tot el que es deia, i bona part, per tant, del que ha passat als llibres d'història, era mentida. Deixeu-me explicar d'entrada que Xina no apareix en aquesta explicació perquè jugava un joc a part i anava per altres camins. Per exemple, en el tractat aquest final no hi participa Xina. Què va ser la Guerra Freda? La Wikipedia la defineix com l'enfrontament tàctic entre l'URSS i els Estats Units amb els seus respectius aliats després de la Segona Guerra Mundial. Molt bé. Les forces oposades estaven integrades per una banda pels Estats Units amb l'OTAN i per altra per l'Unió Soviètica i els països de l'anomenat Pacte de Varsovia. Les versions del que significava aquest enfrontament, les teniu repetides mil vegades per la propaganda d'una i altra banda, d'ella només ens ha sobreviscut naturalment la propaganda dels que van guanyar, és aquesta història de l'enfrontament doncs, de les forces del món lliure contra l'amenaça dels soviètics que intentaven dominar el món per sotmetre'ls a les seves regles. Però de veritat volien els russos conquerir el món? Doncs sí, però no per la força de les armes, ja que sabien que eren massa dèbils per aconseguir-ho. Stalin, que havia sortit de la guerra amb el seu país esclafat, havien tingut 27 milions de morts, estava convençut de que la superioritat del socialisme els donaria la victòria pràcticament a través de les eleccions en diversos països i aquesta esperança semblava alentada pel fet que quan s'acaba la Segona Guerra Mundial les primeres eleccions que es fan a França el partit més votat és el Partit Comunista. El que Stalin no pensava era que quan els altres s'adonessin que això era possible
doncs procurarien impedir que aquest joc es pogués reproduir. De fet, quan s'acaba la guerra, el primer que fa Stalin és desmobilitzar 8 milions de soldats, és a dir, no precisament preparar-se per una guerra que no. Els comunistes estaven convençuts de que posseïen una veritat històrica suprema, la que profetitzava que la superioritat d'una economia planificada i l'adhesió dels proletaris de tot el món revoltats contra l'explotació capitalista els donarien la victòria final. De manera que, per la seva part, la força militar i l'armament nuclear eren fonamentalment elements de defensa per impedir que els seus enemics poguessin evitar el desenvolupament d'un destí anunciat. A l'altra banda, els nord-americans tenien dos motius per muntar aquesta croada. Per una banda, és veritat que tenien por, però no tenien por de la força militar soviètica, que coneixien bé, sinó de la possible penetració de les idees dissolvents que associaven al comunisme. Una amenaça un tant fantasmal, perquè si penseu, per exemple, en el Partit Comunista dels Estats Units, que era legal i va seguir subsistint i que naturalment donava lloc al cinema o a les novel·les, a històries d'espionatge i el que vulgueu, era un partit insignificant i que estava totalment penetrat. Cap als anys 60 es calculava que una sisena part dels membres del Partit Comunista Nord-Americà eren infiltrats de l'FBI. O sigui que... Ara, el motiu més important era que els interessava estendre aquesta idea de que hi havia una amenaça global per part d'un enemic extern a tot l'àmbit mundial dels països sobre els quals podien exercir alguna influència. Estendre aquesta mateixa por a la revolució i a la convicció de que només els Estats Units amb la seva superioritat militar els podien defensar. La intenció era assegurar-se a la vegada construir un món que funcionés d'acord amb les cegues regles. Un món en què no solament tindrien una hegemonia militar indiscutible, reforçada pel monopoli de la bomba atòmica, que, com va dir Truman a setembre de 1945, custodiaven en nom de tota la humanitat, sinó també una considerable superioritat econòmica. Sortien de la guerra havent doblat la seva capacitat productiva, mentre tots els altres ho feien molt danyats pels efectes de la guerra. Necessitaven assegurar-se un espai internacional on poder mantenir la seva superioritat econòmica, perquè, com va dir Eisenhower el 1953, malgrat la nostra força material, fins i tot nosaltres necessitem mercats a la resta del món pels excedents de les nostres explotacions agrícoles i de les nostres fàbriques. De la mateixa manera, necessitem per aquestes mateixes explotacions i fàbriques matèries vitals i productes de terres distants. Però això no era solament allò de dir deixem funcionar el mercat, sinó que, a més, afegia la necessitat de que aquesta circulació s'havia de basar en la unitat de tots els pobles lliures, al qual afegia que per produir aquesta unitat el destí ha posat sobre el nostre país la responsabilitat de liderar el món lliure. Per Eisenhower, l'objectiu central de la política era aconseguir que les empreses nord-americanes poguessin accedir a les àrees del món que produïen matèries primeres vitals i assegurar-se que els governs que dominaven en elles eren favorables al nostre estil de vida. És a dir, allò, la lliure empresa, el lliure comerç, i per això la dinàmica de la Guerra Freda era essencial. Mantenir aquest clima de por a un xoc global contra un enemic, el soviètic, que podia esclafar qualsevol país que no estigués sota la protecció dels nord-americans i de les seves forces nuclears, era necessari per sostenir aquest control polític global i de passada fer negoci. Això explica perquè quan va morir Stalin i els seus successors van proposar als nord-americans i els seus aliats arribar a un acord de pau que eliminés el clima d'inseguretat de la Guerra Freda, una proposta que Churchill va acollir de molt bona gana, però Eisenhower se'l va treure del damunt ràpidament, els nord-americans van fer tot el possible per impedir que les converses arribessin a resultats positius. No els interessava una situació que hauria posat en perill la submissió dels seus satèl·lits, ni una competència econòmica oberta amb els seus rivals. A les perspectives que es presentaven en aquells moments, el desarmament nuclear era una opció que convenia a la Unió Soviètica, que necessitava minvar la despesa militar per finançar el seu desenvolupament econòmic, però no que no convenien en absolut als Estats Units,
que tenien superioritat en armament i podien assumir els costos de seguir-se rearmant mentre esperaven que la continuïtat d'aquesta escalada impediria el progrés dels soviètics. Necessitaven que continués existint aquest clima d'enfrontament del qual el por a la guerra nuclear era una peça essencial per mantenir la cohesió internacional en el seu camp i també la cohesió social en la seva societat. Per mantenir aquest clima de por s'havia d'exagerar la potència del rival amagant la seva debilitat real, que era ben coneguda a partir del moment en els anys 60 en què els satèl·lits permetien de conèixer les forces reals de l'enemic, permetien de saber, per exemple, doncs, que a les desfilades del 1 de maig a la plaça Roja de Moscou els avions passaven més d'una vegada perquè semblés que n'hi havia més. Però en realitat el fet de que els Estats Units tenien una enorme superioritat en armament convenia amagar-ho per exagerar aquesta debilitat. El 1961, quan Kennedy arriba a la presidència, després d'haver fet campanya contra els republicans, dient això, que havien deixat que els Estats Units fossin més dèbils que els seus contrincants, descobreix un cop a la presidència que això no era veritat, sinó que els Estats Units tenien una enorme superioritat sobre els soviètics, tant en el referent al número de caps nuclears com el de mitjans per transportar-los, en especial míssils intercontinentals. Però quan els militars comencen a exigir que es construeixin 2.400 míssils intercontinentals més, Kennedy no pot dir això, sinó que ha de tragar i construeix com a mínim 1.000 més, tot i saber que això era una despesa absolutament inútil. Penseu que es calculava que n'hi havia prou amb 400 míssils intercontinentals per matar la meitat de la població de la Unió Soviètica. Però els militars en demanaven 2.400, és a dir, en demanaven els suficients per matar 3 vegades la població de la Unió Soviètica. Té algun sentit matar 3 vegades algú? No té cap sentit, però aquesta era part de la lògica de la Guerra Freda. Quina finalitat tenia tots aquests míssils i tot aquest armament? No servien per la conquesta perquè no hi havia res a conquerir. Ningú no li interessava entrar en una campanya de conquesta. I tampoc no servien per a la defensa, perquè en realitat, ho sabem avui, els dos bàndols estaven terriblement indefensos davant d'un atac nuclear. Doncs per què servien? Només per fer por. Només per fer por amb l'amenaça d'una represàlia si eren atacats els uns i els altres. Aquests míssils servien per dir, si t'atreveixes a atacar-me, jo tinc aquí tot un seguit d'elements amb els quals t'esclafarem. No anaven més enllà d'això, no tenien altra utilitat. En realitat, els dos estaven terriblement indefensos davant de la possibilitat d'un atac nuclear. Què vull dir amb una represàlia? A finals de 1960, Eisenhower va aprovar el CIOP-62, que preveia com utilitzar conjuntament les forces armades per un atac nuclear en massa contra la Unió Soviètica, Xina i els seus aliats, valent-se de bombarders estratègics, submarins polaris, míssils intercontinentals i altres diversos medis d'atac. Un atac preventiu podia enviar 3.500 armes nuclears sobre 1.060 objectius a la Unió Soviètica, Xina i els seus aliats a Àsia i Europa, atacant dipòsits, centres de control del govern i de l'exèrcit i, com a mínim, 130 ciutats, amb un ús massiu d'armes. Per exemple, Nagasaki havia estat destruïda el 1945 per una bomba de 22 quilotons. Però en aquests plans ara, es preveia que una ciutat del tamany de Nagasaki s'hi enviarien bombes per 240 quilotons, és a dir, 10 vegades més. El més greu era que, per començar, aquest era un pla conjunt, és a dir, tot estava lligat, de manera que si començava per una banda l'havies de desenvolupar plenament. No importava si Xina hi havia fet alguna cosa o no, li tocava entrar a dintre i els haurien esclafat tots. El resultat es calculava que hi podia haver uns 500 milions de morts, sense comptar més que les víctimes de les explosions, no les dels incendis, ni les de la pluja nuclear, la pluja radioactiva, que es pogués produir després. El més greu dels riscos, evidentment, era la possibilitat d'un llançament accidental que posés en marxa aquest mecanisme de destrucció universal.
tant més greu quan que en realitat aquest pla estava en mans dels militars. Quan Kennedy se'n va enterar, perquè ningú no li va dir, es va esforçar de totes passades perquè els militars li ensenyessin el conjunt del pla. No ho va aconseguir mai, i va haver de preveure que adoptar mesures que impedissin que es pogués produir una cosa d'aquesta mena. Torno a insistir que ningú no tenia interès a conquerir, ni els nord-americans. En privat, Eisenhower havia dit el pitjor que ens podria passar si hi hagués una guerra seria guanyar-la. Què en faríem amb la Unió Soviètica? I és veritat. Què en faries amb un país que hauries destrossat completament, arrasat, on no hi hauria més que supervivents que hauries, se suposa, d'alimentar i atendre? Ningú no volia. Ningú no volia una guerra, però el pitjor, insisteixo, deia Eisenhower, seria guanyar-lo. El més perillós era que la majoria dels militars no pensaven així, o potser diria millor, no ho sentien així, perquè atribuir-los que pensaven em sembla un pèl excessiu, sinó que creien que ja que s'estava en una guerra, no és una guerra, doncs el que s'ha de fer és guanyar-la i prou, sense més consideracions. Això es va poder veure el 1962, quan es va produir la crisi dels míssils cubans. A dir, com sabeu perfectament, Khrushchev va instal·lar una sèrie de míssils a l'illa de Cuba per defensar l'illa d'una possible invasió i es va produir uns moments de pànic en els quals semblava que era possible que esclatés un conflicte. Està clar que els nord-americans podien desembarcar Cuba i liquidar-ho tot, però el que no podien estar segurs era destruir tots els míssils instal·lats abans que els russos en llancessin alguns, i això volia dir la mort de centenars de milers, si no de milions, de nord-americans de la costa est. Kennedy i Khrushchev ho van negociar bé i van evitar el conflicte, però mentretant els membres de l'estat major del Joint Chief of Staff protestaven indignats. És la major derrota de la nostra història, hauríem d'envair Cuba avui mateix. Això ho deia el general Curtis LeMay. Curtis LeMay és una de les majors bèsties de la història. És l'home que va, al final de la Segona Guerra Mundial, va organitzar els bombardeigs amb bombes incendiàries de les ciutats japoneses, i ell esmentava que amb els seus bombardeigs havia fregit molts més japonesos que tots els que havien mort les dues bombes atòmiques. Aquesta era la... Però, si voleu, encara més que això, el general Thomas Power, el cap de l'Strategic Air Command, que participava en algunes d'aquestes reunions del Consell de Defensa entorn del president, no entenia que aquests civils s'entestessin a salvar vides, quan el que es tractava era de matar aquests fills de puta comunistes. Deia, si al final de la guerra queden vius dos americans i un rus, hem guanyat. Era la seva lògica. Algú li va de fer observar que s'hauria de preocupar com a mínim que els que sobrevisquessin fossin un americà i una americana. Si no, evidentment, aquesta guerra guanyada no serviria per res. Aquest enorme holocaust atòmic no solament era irracional, sinó que era innecessari. Des de 1960, els caps de la Marina havien presentat plans que mostraven que amb una força d'uns 40 submarins polaris que podien llançar els seus míssils sense sortir de superfície, es podia abastar 232 objectius de la Unió Soviètica, el que era prou per causar destruccions decisives i oferia una garantia suficient de dissuasió. Per què no es va fer cas d'aquest programa de dissuasió limitada, sinó que es van seguir construint emplaçaments terrestres pel llançament de míssils intercontinentals, que eren vulnerables amb un atac de l'enemic, evidentment. I es van multiplicar les armes més enllà de qualsevol previsió racional. Les explicacions s'han de buscar en tota una sèrie de motius. La voluntat política d'oferir al públic la imatge d'un poder capaç de fer front a l'amenaça roja, la capacitat de la qual, com us dic, era sistemàticament sobrevalorada per cultivar la por que reforçava el consens, la rivalitat entre la força aèria i la marina per convertir-se en l'element decisiu de defensa, però també allò que Eisenhower havia denunciat en parlar dels interessos del complex militar-industrial. Penseu que quan es va acabar ja la Guerra Freda, l'exèrcit nord-americà seguia construint avions cada vegada més complexos i cada vegada més cars, que només tenien sentit a la Guerra Freda
com una forma de contrarrestar els avions cada vegada millors que estaven fent els russos, per quan la guerra volia dir Iraq o volia dir Afganistan, la construcció d'aquests avions no tenia cap sentit, però es van seguir construint. No cal que us digui que els avions naturalment els construeix la indústria privada. Però i els russos? Per què, que no tenien aquest mateix problema, per què no van fer el mateix de jugar a la tàctica dels submarins? Bé, Khrushchev hi va pensar. Khrushchev, que per exemple s'havia negat en diverses ocasions als seus almiralls que volien que construís portaavions, li va proposar a Mao Tse-tung el 22 de juliol de 1958 la construcció d'una flota xino-soviètica de submarins nuclears i d'una estació de ràdio de propietat compartida en sòl xinès com un instrument comú de defensa en aigües asiàtiques, una cosa que evidentment convenia a les perspectives soviètiques de disposar de medis amb els que sostenia manca de portaavions i de míssils suficients una amenaça nuclear a escala mundial. Però es va veure sorprès davant de la negativa indignada de Mao, que va denunciar que això només era un intent rus de controlar Xina. Khrushchev va fer, del 31 de juliol al 3 d'agost de 1958, un viatge secret a Pequín per aclarir la confusió. Va tenir 4 entrevistes amb Mao i no se'n va sortir. Una de les entrevistes, doncs, sabem que Mao va rebre Khrushchev a dintre la piscina i el va invitar, doncs, a que s'unís a ell. Khrushchev va acceptar, va entrar a la piscina amb un salvavides perquè no sabia nedar, i la situació que es va produir és una situació de confusió total amb els intèrprets, perquè naturalment entre ells no s'entenien directament, donant voltes al voltant de la piscina. Mao l'únic que volia era humiliar Khrushchev, era a dir, rebre'l com els vells emperadors xinesos rebien els sobirans de països sotmesos. Tot això era insensat. Eren armes per una guerra fantasmal que ningú no volia fer. Una guerra en què no hi havia res a guanyar i, per tant, en què tampoc no era necessari per defensar-se dels altres. Hem dit que els nord-americans no els quedava res per guanyar. Els nord-americans no havien aconseguit guanyar les guerres de Corea o de Vietnam. Què farien de guanyar una guerra general contra la Unió Soviètica? Eisenhower ja ho havia previst. Hauria estat un desastre total. I els russos? Quines conquestes podien fer? Haurien pogut apoderar-se de l'Europa Occidental gràcies a la superioritat del seu exèrcit de terra. Però no solament no tenien mitjans per desembarcar als Estats Units i conquerir-los, sinó que mai no s'ho van arribar a proposar. Aquelles fantasies de russos desembarcant als Estats Units són unes fantasies que no tenen cap ni peus, a ningú se'ls havia acudit. Però és que tampoc no els interessava conquerir la resta d'Europa. Si analitzéssim les causes que els van dur a la ruïna i els van forçar a plegar d'aquesta escalada de la Guerra Freda, una era la construcció d'armaments, òbviament, però una altra, encara més seriosa, eren els costos de mantenir tot aquest imperi, des de Polònia fins a Romania. Els costos de mantenir això, alimentat en bona mesura amb petroli, venut molt per de sota del preu del mercat, els alemanys de l'est, per exemple, rebien petroli rus i el revenien després a un preu considerablement més alt a l'Alemanya de l'oest. El cost de mantenir tot això era insuportable. De manera que quan va arribar el moment que Gorbachev va dir als països del seu imperi que això s'havia acabat, que en endavant no rebrien més ajuda i que si volien petroli l'haurien de pagar preus de mercat, aquests governs van haver de desmuntar el negoci. No és veritat que hi hagués unes revolucions que van enderrocar aquests, ja en parlarem de l'únic cas en què va ser així. En realitat van haver de plegar el negoci perquè no podien seguir-lo sostenint. Hi va haver una etapa de sentit comú durant la presidència de Nixon entre 1969 i 1976 en què es va arribar a una certa distensió quan es van convèncer que cada un dels dos tenia prou capacitat per destrossar l'altre. Va ser l'anomenada política de MAT, de destrucció mútua assegurada, que hauria hagut de conduir doncs amb una política de negociacions si no hi haguessin hagut tantes altres coses pendents al darrere. Va durar poc. Ho va començar a espatllar el president Carter, un enginyer naval, colliter de cacauets, que sabeu que encara corre pel món donant una imatge de bona persona, però pobret, massa tontet,
i que tenia com a assessor un polonès, Zbigniew Brzeziński, un nom absolutament impronunciable, que havia nascut a Polònia, era fill de l'ambaixador de Polònia a Washington, no va adquirir la nacionalitat nord-americana fins 1958, però era l'home més proper a Carter, era l'home amb qui ell passava la major part del dia, i Brzeziński tenia unes visions geopolítiques segons la qual tota la política soviètica era un intent per tal d'adreçar les seves forces a travessant Iran i Iraq per apoderar-se del petroli del Golf Pèrsic per poder suplir les seves necessitats de petroli sense adonar-se que si alguna cosa els sobrava als soviètics, i encara la qual van seguir vivint en els darrers anys i encara viuen ara, era justament el petroli. Per tant, la peça essencial per aquest projecte d'oposar-se a la gran penetració cap al Golf Pèrsic era l'Iran, i van estar sostenint el Xà sense adonar-se que allò estava podrit i corromput fins que el govern del Xà es va enfonsar, com sabeu, en una sèrie d'operacions, van haver una sèrie d'operacions ridícules, de les quals el cinema ha explicat una versió molt, molt parcial, amb la pel·lícula aquesta Argo. Es va enfonsar tot això, i aleshores quina era la solució per aconseguir d'evitar que es pogués produir aquesta penetració? Crear una alternativa a l'Iran com a obstacle. La gran idea que va tenir Brzeziński és que el que calia era buscar el suport dels grups islamistes, incitant-nos a una mena de guerra santa preventiva contra els soviètics. En un informe, el president sostenia que els moviments islamistes del proper Orient no eren de témer, sinó que es podien convertir en una potent força política de canvi i que convenia donar-los suport per causar problemes a les repúbliques de l'Àsia Central. Aviat van descobrir l'oportunitat d'Afganistan. A Afganistan els soviètics estaven donant suport a un règim més o menys esquerrà, i la primera cosa que van fer el 3 de juliol de 1979, Carter va autoritzar la CIA a que fes operacions encobertes a Afganistan d'acord amb l'Aràbia Saudita, que pagaria una part dels costos. L'home que va dirigir la CIA de 1981 a 1987, William Casey, que era un multimilionari septuagenari catòlic de missa diària, pensava que l'Església Catòlica i l'Islam eren aliats naturals contra el comunisme ateu, el que explica que no solament donés suport a les organitzacions islamistes radicals, sinó que fes imprimir milers d'exemplars del Corán en llengües dels països aquests de la zona de l'Afganistan, per exemple, en llengua uzbeka, per distribuir-los a l'Afganistan. Tot s'havia muntat comptant amb crear-los els russos una mena de guerra a Vietnam en què aquests es consumirien. Però els russos, que havien efectivament entrat amb tropes per donar suport a aquest govern esquerrà, se'n van sortir primer, se'n van desentendre després, i en canvi els nord-americans encara estan avui a l'Afganistan en aquesta brillant idea de Brzeziński de fomentar l'islamisme radical. De fet, la política de distensió es va acabar clarament amb Reagan, que no solament va tornar a emprendre els atacs contra l'imperi del mal, sinó que va posar en marxa el projecte d'una mena de cobertura dels Estats Units contra qualsevol atac amb míssils. El 23 de març de 1983, Reagan va anunciar en públic el seu gran projecte per construir un sistema de defensa general contra els míssils que anava a canviar el curs de la història de l'humanitat, una visió de futur que faria inútils les armes nuclears, el qual es va convertir dos anys més tard en un pla de 5 anys a un cost de 26.000 milions de dòlars per desenvolupar un sistema de defensa a escala a tot el país anomenat Iniciativa Defensa Estratègica, però que la gent coneixeria com Star Wars, Guerra de les Galàxies. El projecte era d'una eficàcia dubtosa, d'un cost fora de mesura i en el millor dels casos no estaria a punt per funcionar abans de 20 anys. Alguns científics van descobrir que hi havia formes fàcils de vulnerar-lo. Era ineficaç com a element de defensa i vulnerable com a amb contramesures no gaire costoses. Per altra banda, alguns dels components que s'havien d'utilitzar van fallar, i el desastre del Challenger, que va explotar amb 7 tripulants a bord el 28 de gener de 1986, va fer dubtar de la capacitat dels nord-americans per posar en l'espai
tots els elements necessaris. Però, és clar, això podia tranquil·litzar els Estats Units, però, com és evident, aquest sistema el que servia és per intimidar els altres. Perquè si en aquest joc resultava que els nord-americans s'havien cobert completament de l'atac, és evident que aleshores estaven amb les mans lliures per atacar quan es vingués amb gana. Aquesta por va arribar al paroxisme el 26 de setembre de 1983, quan començaven a Europa les maniobres Able Archer 83. Unes maniobres que incluïen la simulació d'un atac nuclear contra la Unió Soviètica. Els russos van témer que es pogués tractar de la preparació per un atac real, i un agent dels britànics que estava infiltrat a la KGB els va avisar de que efectivament tenien aquesta por. El que va poder passar efectivament va ser que es produís un conflicte directe de la manera més inesperada. El seu diari, Reagan, va dir que això era conseqüència de la por paranoica dels soviètics a ser atacats per sorpresa. Els hauríem de dir que ningú no té intenció de fer una cosa semblant. Què dimonis tenen ells que ens pugui interessar a nosaltres? Per això, naturalment, es deia en privat, no en públic. Aquest sembla haver estat el moment en què Reagan va descobrir que els soviètics realment tenien por de ser víctimes d'un atac, i que va començar amb això a canviar la seva percepció personal del problema. Aquest mateix descobriment el va fer també en aquests moments a Margaret Thatcher i el va impressionar profundament. Estaven acostumats a escenificar aquests panorames apocalíptics de cara al seu proper públic per reforçar l'adhesió per la por a l'enemic extern, i no se'ls havia acudit que els russos ho poguessin prendre seriosament. Hi va haver moments de pànic a una resposta soviètica. Ara s'han complert justament 30 anys, va ser setembre del 83, i han aparegut alguns documents que ho expliquen. Per exemple, ara sabem que el govern britànic va preparar el discurs perquè la reina pogués comunicar que començava la Tercera Guerra Mundial. A Anglaterra, la British Medical Association calculava que un atac nuclear soviètic podria matar 33 milions de persones de cop. Però ara també hem conegut el que havia passat a Stanislav Petrov. Stanislav Petrov era l'oficial encarregat del Servei de Seguretat Soviètic que vigilava els possibles llançaments de míssils aliats. Ha explicat que estava davant dels ordinadors, la sirena va xiular uns segons i a la pantalla d'ordinador va sortir la paraula llançament. Un minut després va tornar a xiular, un segon míssil, després un tercer, i un quart i un cinquè. La pantalla va canviar el senyal de llançament, explosió de míssil. No estava clar el temps que necessitava per comprovar que l'atac era real abans de comunicar-ho a les autoritats supremes, que eren les que havien de donar les ordres de desfermar la represàlia. La realitat és que ell diu: jo dubtava i vaig voler esperar estar convençut. Si m'hagués equivocat, les primeres explosions haurien començat ja. 23 minuts més tard vaig veure que no havia passat res i em vaig tranquil·litzar. 6 mesos després, per març de 1984, Reagan encara preguntava a l'ambaixador de la Unió Soviètica, Arthur Harman: creieu que els dirigents soviètics realment ens temen? O és que tot això que estan dient només és per propaganda? El temor dels russos a un possible atac nuclear nord-americà tenia prou fonaments. Els líders soviètics coneixien que la directiva PD-59, signada per Carter el 1980, incluir els propis dirigents russos com un dels objectius immediats d'un primer atac, que amb els míssils Pershing 2 instal·lats a Europa es podia completar en uns pocs minuts. Qui podria donar les ordres per respondre amb aquest atac si la cúpula governant era eliminada? Com es podria organitzar una represàlia? Els soviètics van crear aleshores un sistema de represàlia automàtic, mà morta. Estava integrat per satèl·lits d'observació que transmetrien la notícia d'un atac a uns oficials instal·lats en un búnquer subterrani des del qual podien donar les ordres per llançar la resposta, inclús si tots els dirigents i tots els sistemes de comandament havien estat destruïts. És un projecte que estava a punt d'entrar en funcionament a finals de 1984 i que sembla que incluïa també elements de guerra biològica, per això no s'ha d'escandalitzar perquè els altres feien el mateix. Va ser en els darrers anys de la dècada dels 80 quan les coses van començar a normalitzar-se, quan Gorbachev va descobrir per fi que no feia falta seguir armant-se, perquè s'havia adonat que ningú
no ens atacarà, encara que ens desarmem per complet. Era, a més, moments que l'imperi del mal estava ja plegant veles perquè estaven arruïnats. Però perquè veieu la irracionalitat de tot això, la comèdia va seguir persistint. De fet, els occidentals, és a dir, els membres de l'OTAN, estaven tan acostumats al manteniment d'aquest joc i els anava tan bé que els dolia que s'acabés. Eren partidaris de que seguís en peu el tractat del Pacte de Varsòvia i que els països de l'est seguissin més o menys controlats pels russos, ara que ja sabien que eren inofensius. Us donaré dos exemples que tenen a veure amb el president Bush, vull dir, amb el pare, naturalment, que va dirigir els Estats Units entre 1989 i 1993, justament en els moments que es produeix aquest final. No confongueu amb el fill, que va ser president de 2001-2009. Quan Bush va passar per Polònia el 1989, és a dir, un moment decisiu en què encara hi havia un govern comunista, però s'estava en una etapa de transició amb Lech Wałęsa aspirant al poder, Bush, que no es fiava gens ni mica de Wałęsa, va intervenir per convèncer el general Jaruzelski que acceptés convertir-se en president de Polònia. Això ho explica ell mateix a les seves memòries. Explica que va mantenir una conversa amb Jaruzelski que li va obrir el seu cor i que ell el va haver de convèncer perquè acceptés la presidència. Literalment, diu les memòries, era irònic un president nord-americà tractant de persuadir a un dirigent comunista que acceptés un càrrec. Però encara hi ha un cas més escandalós, el de Romania. Romania és l'únic cas en què efectivament hi va haver un moviment revolucionari iniciat pels miners, que es va carregar el Ceaușescu i que semblava realment que anava a produir una commoció. Bush va tenir por del que podia passar i que això s'estengués a la resta d'Europa. I va demanar al govern soviètic que fes el favor d'enviar tropes per envair Romania i restablir l'ordre. Els soviètics tenien en aquells moments massa mal de caps i no li van fer cap cas. Però la prova de foc de la mentida de la Guerra Freda és el cas de la reunificació d'Alemanya. Ningú no la volia. Tota aquesta història del mur, del Kennedy fent discursos, del Reagan fent discursos, derroqui aquesta muralla, senyor Gorbachev, del terror de l'altra banda i tot plegat. Tot això era pura comèdia. Ningú no volia la reunificació d'Alemanya. Ni els Estats Units, ni Anglaterra, ni França, ni l'Espanya, que en aquells moments tenia un govern en Felipe González. Ho sé perquè tenia un amic que havia estat ministre al govern de Felipe González i que efectivament em va dir que de ganes de reunificació a Alemanya no. Preferien que l'Alemanya de l'est continués en una mena de federació amb la de l'oest autònoma, almenys durant uns anys. Però això no ho podien dir públicament perquè era contrari a tot el que havien estat dient durant la Guerra Freda. La vergonya del mur de Berlín, etc. Hi ha un document secret, naturalment, que jo diria que pot servir com a prova de tot el que us he estat dient. És un document de 23 de setembre de 1989 que és una confidència de Margaret Thatcher a Mikhail Gorbachev en què li diu: Gran Bretanya i l'Europa Occidental no estan interessades en l'unificació d'Alemanya. El que diu el comunicat de l'OTAN pot sonar diferent, però no faci cas. Nosaltres no desitgem la unificació d'Alemanya. No estem interessats en desestabilitzar l'Europa de l'Est ni en la dissolució del Pacte de Varsòvia, el qual va afegir. Li puc dir que aquesta és també la posició del president dels Estats Units. Què va passar? Va passar que quan Helmut Kohl va negociar, va poder tirar endavant el procés d'unificació, van haver de canviar el discurs i dissimular. Però en aquesta comunicació de Margaret Thatcher, en aquest, el comunicat de l'OTAN pot dir, pot sonar diferent, però no li faci cas, hi ha, evidentment, un testimoni prou eloqüent del que era tot plegat. En un dels llibres més lúcids que s'han escrit respecte a la Guerra Freda, Andrew Bacevich era un militar nord-americà que es va retirar als primers anys 90 amb el rang de coronel, ens explica que el dia en què poc després d'haver caigut el mur va poder passar a l'altre costat de Berlín, a la zona oriental, i va veure amb els seus ulls que era realment aquell enemic contra el qual havia lluitat, va començar a pensar en la possibilitat, ens diu, de que les veritats que havia anat acumulant durant els 23 anys anteriors com a soldat professional, especialment veritats sobre la Guerra Freda i la política exterior dels Estats Units, podia ser que no fossin veritat del tot. Què podem aprendre tot plegat?
hi hauria, per exemple, una reflexió a fer sobre la irracionalitat, que és un element que cal comptar. Estic parlant de tot això com si només fos un càlcul oportunista i cínic, però és evident que hi ha un element de pors irracionals. Penseu, per exemple, que un dels determinants de la política exterior nord-americana respecte dels països d'Àfrica, dels països colonials que es volien emancipar, era la por a l'alliberament d'aquests països. Foster Dulles deia en privat: aquests països els dones la llibertat i resulta que acaben convertint-se en dictadures del proletariat. I aquesta por va fer que frenessin en moltes ocasions aquests intents. Aquesta por ens hauria de dur al terreny dels mòbils de la conducta humana, a la comprovació que els nostres actes estan molt sovint determinats per pors injustificades, prejudicis, odis, desitjos inconfessables, mòbils que amaguem i que després intentem encobrir justificant-los amb explicacions legitimadores enganyoses. Hauríem de reflexionar sobre el fet que els homes i les dones, òbviament, no som animals racionals, sinó animals racionalitzadors. Però aquest és un pou massa profund i massa fosc perquè ens hi endinsem en aquest moment. Em quedo amb una lliçó més elemental, però no menys important, que és la de la necessitat de considerar críticament el que hi ha realment al darrere de la política que ens envolta. El que hi ha, la veritat que hi ha al darrere de les proclamacions oficials, de les justificacions, dels documents de l'OTAN, per dir-ho en els termes de Margaret Thatcher. Perquè un dia aquesta mena d'exercici crític que ara us he proposat respecte a la Guerra Freda s'haurà de fer també respecte d'aquesta altra gran catàstrofe col·lectiva que són les polítiques d'austeritat que estem sofrint. Mantenir un clima d'escepticisme respecte del que hi ha al darrere de les formulacions oficials és segurament una d'aquelles coses útils que l'aprenentatge de la història us pot ensenyar. Però aquesta és una altra història i la que jo us volia explicar ja s'ha acabat. Gràcies.